Benvinguts a Walterland! El programa en què cada mes viatjo per tots els racons de Catalunya a descobrir què s'hi cou. Què? Fem camí junts cap a l'aventura? Apa, saca i tira! Som-hi! Cada mes un nou episodi al meu canal de YouTube. Oh, que sou de xafarderes! No t'ho perdis! Benvinguts a Tàrrega! A un lloc que té lo millor de poble i lo millor de ciutat. Des de Walterland! Veniu, veniu! Una ciutat que respira art, que transforma els seus carrers en escenaris i que ha fet del teatre la seva bandera. Aquí les pedres parlen d'història, els balcons de creativitat i la gent de talent i passió. Estic esperant a una de les persones referents d'aquí Tàrrega, lo Marc Andreu, que no sé per on calla... Walter! Ah, quina il·lusió! Què tal? Molt bé! Benvingut a Tàrrega! Ei, moltes gràcies d'entrar a la teva terra. Home, havies de parar aquí, Walterland havia de passar per Tàrega, sí o sí. Tothom que coneix a Marc Andreu... Podeu dir Marc, Marc Andreu, MA... MA. Sí, rotllo Los Ángeles, LA... Vale. Però sí, soc Marc Andreu aquí per servir-te, Walter. Que esplèndid, quina bona postura, Això que tu. guapa en persona. Ai, bueno. Com estàs, Escolta, Walter? bé, doncs aquí em trobo a Tàrrega, una Vale, mica, sí. perquè em feia il·lusió també. I jo content que estiguis aquí, és tot un honor que Walterland passi per Tàrrega i formem part d'aquest Walterland. No és casualitat que t'hagis citat aquí. On estem? Clar, és que jo em trobo aquí en un jardinet. Sé que ets una persona molt dolça, sé que ets una persona de sucre, i t'he portat al lloc, a l'obrador, possiblement, on més sucre i més il·lusió a través del dolç es fabrica a Tàrrega, que és l'obrador del Gat del Rosal, dins de l'associació Alba. I crec que només hem de seguir aquesta olor a galeta. Una mica especials, perquè són galetes amb valors i galetes, com ells diuen, fetes per bones persones. Tu saps què són els arrugats? Els arrugats, això que tu i jo serem quan tinguem una certa edat. A part d'això, però aquests són els bons, els que són comestibles, els que es poden seguir menjant. Tenim l'Albert. Albert! L'Albert et puc dir que és l'amfitrió d'aquí, de l'associació Alba. Com estàs, Albert? Molt bé. Et presento el meu amic, el Walter. Molt bé. Hola, Albert, molt de gust. Hola, Walter. Encantat. Ai, que majo. Què podem fer dins? Aquesta olor de galetes, Yes. on ens porta? A l'obrador. A l'obrador. A l'obrador? A l'obrador. Anem a l'obrador, Albert. Anem a l'obrador. Podem anar? Va, doncs et seguim. Vinga, va, som-hi. I ara, abans d'entrar, us haureu de posar un gorro. Vale, tenim el gorrito ficat. Jo no esperava acabar així, la veritat. Bueno, No? però... Bueno, la qüestió és que anem a veure com es fa. Les galetes del Rosal. Vale, doncs Albert, però jo sé que entre totes les galetes que feu en feu una de molt especial. Quina és aquesta? L'arrugat de xocolata, L'arrugat va néixer d'un error. A Lluís no li sortien les neules, vine Lluís. I tot allò que es descartava es feia es llançava, fins que ens van adonar que no calia llançar-ho allò, que eren unes galetes boníssimes. I d'aquest error ha nascut el nostre major èxit. La història es va plasmar en aquest llibre que va escriure el Carles Capdevila, que és una preciositat de conte. Aquest és el Lluís. Aquesta és una màquina que el que ens fa l'oblea, la galeta plana. En podem fer les neules, en podem fer els vanos, en podem fer els arrugats. I en aquest cas estan fent els arrugats. Agafen l'oblea com si féssim mandonguilles i les posem en aquests tubs perquè l'arrugat ens quedi més o menys de la mateixa mida. Yo faré el arrugats con chocolate, posaré el chocolate. Mira. Ensenya-li el Walter, que aprèn ràpid. A veure... Ai. És que clar. Ai, que bonic, però... Ho fa una manya, sembla fàcil, però... Uau, mira. Dora, ara l'altra part la deixes fer el Walter. Walter? No, aviam, No, clar, és jo que sóc ho molt veig. expressiu, però, Ho veig, Marc, ho veig. va, ara anem a l'atac, va. No, Ai, escolta'm, aquest noi de Tàrrega està... A poc a poc. És més senzill, però no, Així, clar, no? Ho L'estàs estic fent ficant bé? massa. No, mira. Ens acabarà la xocolata de totes les... Aquesta part Això, d'aquí- aquesta part d'aquí, què és això? Veus? Ei, tens manya. Ja. Olé! I ara les hem de provar, que és el millor moment. Fem xin-xin, brindis d'arrugat, i ara que el micròfon hi faci la resta, ja veràs. ASMR, Està molt dolça. Lluís, et vull fer una abraçada per aquesta història tan maca que ens has explicat Lluís, ell és l'autor. i per aquesta meravella de resultat que avui coneixem i que per Exacte. fi podem tastar. Walter, però ara que has agafat energia, anirem molt amunt. Molt amunt. Tens vertigen?
Una mica. Una mica, doncs em sap greu. Aquesta ciutat l'has de veure des de l'aire, perquè és maca si la trepitges i és maca si la veus des de l'aire. Estem al rovell de l'ou de la ciutat de Tàrrega, preciosa, capital, per mi capital de Ponent, amb tots els respectes per Lleida, la teva ciutat. Jo et vull anar més amunt amb tu, perquè ets un home que apuntes alt, Sí? i jo et vull portar al punt més alt de Tàrrega, que no és Sant Eloi, que és un parc molt maco que tenim aquí a Tàrrega, que està sobre un turó. Mira davant teu. El campanar. El campanar. Oi, però és molt alt, eh? Que hi ha bastant molts alt, pisos. és Aquí bastant puc comptar almenys mínim Però jo 20 sé que pisos. tu estàs preparat. Sí, jo sóc molt esportiu. esportista. Bueno, però ja sabem Sí. una miqueta més de tu, no? Que Una sí, persona que presento un programa al Super 3 que es diu Fang, que aviat estrenarem la tercera temporada i que l'heu de mirar, sigueu grans o petits, perquè la llengua ho necessita. No t'escaparàs de pujar al campanar. Vinga, va, Vols no pujar-hi o no? 5 minutets suposo que serà pujar, Sí, no? sí, prepara't. Vinga, Vinga, va. Tinc la clau del poder. A veure. Tu creus que aquesta clau pot obrir un campanar? Massa petita per ser un campanar. Mira. Ui, ui, ui. A veure, Som-hi amunt. vinga, pues a pujar escales, no? Anem pel primer Vinga, pis. més no hi ha ascensor. Walter, filla, n'he vist de més ràpids, Oh, és que clar... Cansa, Jo ja estic... A veure, ja arriba... Ah, ja hem arribat. El primer replà. Aquí és per agafar aire. Com pots observar, les parets estan totes fosques, perquè aquí això es deia cremar. Aquí feien la llar de foc, potser. No ho sé què feien exactament aquí els capellans. El que passa és que ara ve el tram dur, em sap greu dir-t'ho. Vale, va. Sí? Va, corre! Som-hi! Ai! Ostres, es veu que hi ha coloms vius dintre de l'escala. Oh! Pues jo et segueixo, Marc, Marc, para! Tira cap a baix, Carlos! Quin fàstic! Que Hi ha coloms! Hi ha coloms tancats dintre, no? Hi ha coloms dins del campanar. Avortem, Avortem la missió. Ho pugem, tu què fas? És que ens ha tocat el colom. Ha sigut una mica Hitchcock, això. Escolta'm, La decisió és que, és teva. és que jo penso que si pugem amb aquests que hi havia més d'un colom, no? Jo crec que era un, però feia molt soroll. Clar, hem de pujar, baixar... No, és que ens pots fer mal, El colom tenen un becam molt punxegut que ens pot donar a la cara, potser. Que és expert en coloms, ara tu. Bueno, doncs informem des d'aquí, al primer replà, que hi ha un colom que ens ha atacat, per tant no podem pujar a dalt del campanar. Però jo et busco alguna alternativa. Jo crec que necessitem anar a dinar per recuperar-nos. Ai, sí, però deixo que tu me'n guies, Em porta'm on tu vulguis. Tant de bo hi hagi en el menú colom a la brasa o faisà o perdiu, alguna au voladora. Sí, home. Oh, que estrepella aquest Marc, Colom, et deixem aquí, has guanyat, ha guanyat. Ens ha atacat un colom i no hem pogut pujar al campanar. Ojo, cuidado, que potser era l'Esperit Sant. T'anava a dir, que no és la mà, prova no superada. Però... Atacats per un colom a Walterland. Portaré a un restaurant que es diu Merci Persi, on ens ha portat la cuina italiana a Tàrrega, la cuina autèntica, no de franquícia. Això és el laberint. Això és una escultura, en realitat, però l'escultor em va fer un laberint. Llavors aquí és molt interessant perquè tots els nens acaben fent, no? Clar, aquestes són aquestes coses que teniu al Sí. poble que et fa il·lusió doncs, mostrar, perquè potser Clar. tu de petit tenies aquí grans records que et fan portar també... Això ho he fet de petit, això tots ho hem fet de petit. Troba la sortida! Ja estava la sortida? Molt bé. Així que seguim, perquè Vinga, a tot això estàvem anant a dinar. És molt metafòric el que ens està passant avui, Tot és molt metafòric. Ja ho veus, escolta, és un mercat centre comercial, t'hi trobes roba, olles, paelles, tapes, fruita, verdura, pollastre las, de tot aquí tenim. Mercat centenari, Mercat centenari. Que pots trobar de tot. Però fa tants Fins anys a que es fa. Subjectadors. Sí, pots trobar calces, tangues, el que vulguis. El que passa és que avui és un mercat silenciós, Adéu. Hem ara de passar per la botiga de la meva mare, que té llegums Té cuits. botiga ta mare, Sí, Aquí a Tàrrega. boníssim, el llegum cuit, que l'hem de posar de moda. Mira, mama, escolta'm una cosa. Hola, bones, que ets la mare del mar. Sí, soc Per desgràcia, pues sí. Sembleu, Quin fill més esplèndid que tens, Que sí, és molt simpàtic, molt creatiu, molt productiu. Ai, mira, com la mare, Sí, la mare menys, La mare No, però la mama a vegades, quan m'agafo gana, aquí al centre de Tàrrega passo, vaig al lavabo i li dic, fica'm una paperina de llegums, perquè m'encanten els llegums. Doncs vinga això, mama, que em posis una paperina de cigrons. Au, Vinga, guapos. ja tenim paperina de cigrons. Digue-li una cosa al teu fill. Ah, sí, vigila per la carretera quan marxis, vale? Crec que sap que vine a Barcelona. A més, això i ens veiem dissabte. Vinga, fins dissabte. I ja està. Ja està. Ja està. Ara. I un besito. T'estimem. Adéu. Oh, quina mare més maca que tens. Mira, Que bé. mira, Carlos, quina meravella. Tu llavors ara vas així pel carrer? I menges cigrons. Em sembla una cosa molt moderna, això. No ho havia vist. És que m'encanten els cigrons. I freds i bons que estan, Ah.
Però diràs, ara t'estic portant a un restaurant italià? Doncs sí, per què no? Targa és una ciutat global, internacional. Internacional, com la Batgial. I ella és la nostra Batgial, és la que és! Hola, Cris. Hola! És l'autèntica mama targarina italiana. Bueno, sí, gràcies. Home. Gràcies per aquest piropo. Jo crec que és la millor cuinera de menjar italià que tenim a Targa i part de la província, Què és el que més demanen la gent de Tàrrega al vostre restaurant? El demanen molt la nostra patata tallada molt fina, chips amb parmesano, demanen també la pasta i sobretot el plat fort, que serà el tercer i l'últim, que és la pinza, que és entre una pizza i una focaccia. I a mi m'agrada molt la gent que ve de fora, es queda de Targa, s'integra, ens aporta la seva cultura, en aquest cas gastronòmica, i fa que la ciutat sigui més rica en aquest sentit. Que està molt bé la cuina catalana i la que tenim aquí, però també està bé la gent de fora que ens porta nova cuina i ens fa que el paladar ens sorprengui sense moure'ns de casa. Què més volem? Ja tenim la pinça. Ja tenim aquí la pinça. O sigui, jo sóc un targarí d'aquells hooligan, dels que es pren molt en sèrio ser targarí. I això vol dir reivindicar-la tot arreu on va, parlar d'ella, promocionar-la, intentar sempre dir coses bones. Estàs assetat amb un futur alcalde de Targa, espero. Algun dia m'encantaria ser l'alcalde de Targa. Targa, molts cops, si l'hem de personificar, la gent pensa en un que podria ser parent teu, que és Joan Capdevila, que va ser futbolista futbolista de la selecció espanyola. Encara viu aquí? Encara viu aquí, té casa aquí. Però bueno, com a targarí il·lustre jo no m'hi vull sumar, perquè per targarí il·lustre tenim, per exemple, l'escriptor Manuel de Pedrolo, crec que és el nostre escriptor il·lustre, autor del Mecanoscrit del segon origen, i que també el va inspirar molt Targa. Sempre va bé tenir algú que parli bé de Targa i que sigui més o menys conegut, i si jo puc fer aquesta tasca, doncs jo n'estic superorgullós. Bueno, és que hem de ser passionals, escolta, vida només en tenim una. Si no la vivim amb passió, és desaprofitar-la. I a més això és recíproc. Tu també em dones moltíssima passió i tu també tens molta passió, i Walterland és viure les coses amb intensitat. Persona amb més intensitat que tu, que t'il·lusiones veient vaques, no t'he pogut portar vaques. T'he portat aquesta pizza, per exemple. No, aquí tu estàs sent la meva vaca preferida ara mateix. Bé, uau, crec que no m'havien dit cosa tan maca a la vida, que és la teva vaca preferida. Ara provaràs la pinça italiana, però ara vull que provis la pinça targarina, que és el coc de recapte, la nostra pizza catalana, que l'hem de reivindicar i molt, perquè estem molt amb la pizza, però el coc de recapte ens n'oblidem. Hi ha un lloc aquí a Targa que es diu Dit i Fet, on fan una de les millors cocs de recapte de Targa. Pues que no es parli més. Va, que es parli més i es mengi. Vinga, va. A veure, el dit i fet. Ai, hola, què tal? Benvingut, Walter. Ai, molt bé. Ostres. Vosaltres sou la Marta? I el Miquel? I el Miquel, jo mateix. Molt bé. I el Miquel. Estupendo. Passa que tocaràs farina? Uala, quina bona pinta. Tot això d'aquí ho feu vosaltres? I més, això és un aperitiu només. Ens hi esmerem en aquest sentit de que jo crec que el producte final és una altra cosa i no només una matèria prima bona, sinó que les coses ben fetes en el seu temps, amb el xup-xup d'abans, doncs té aquest resultat. Havíem pensat ensenyar-te com se fa el coc tradicional. Ho tens molt ben preparat, eh? Sí, aquí tenim tot el que es necessita per fer un coc tradicional targarí. Aquí tenim els monyoquets, l'agafarem un, apretem una miqueta. Podríem dir-li coca de recapte, com li diem a Lleida? Per què li dieu coc? És una qüestió, diguéssim, de comarca o de regió. Ve ser el mateix, però no. Quan sortiríem de Tàrrega, potser algun poble del voltant o així, pràcticament la gent ja no s'acostuma a dir coc, ja en diuen pues, coca de recapte. Inclús la forma de fer-lo, doncs més o menys ja que també varia una mica. O sigui, només és coc es diu a Tàrrega i algun altre I algun lloc. poble dels voltants, algun poble d'aquí, de la zona una petita zona de l'Urgell. Ai, ara veig que estàs ficant l'albergínia. Sí, aquí tenim unes làmines que hem tallat i, vaja, en un dels extrems hi posem l'aubergina, en l'altre també més de lo mateix, i ara procedirem a posar el pebrotet, perquè no t'embruti, si vols te'l poso jo i tu em poses, poso jo les arengades i tu el pebrot. Posa l'arengada, Sí? si vols. Vinga, Vinga, va. som-hi, Ai, doncs. que bé! Que ordenadet, és que estàs fent la bandera catalana, pot ser? Sí, sóc molt catalaneta. M'encanta fer país. Sembla fàcil, però bueno, tens manya, també t'haig de dir, Clar, tota la vida faig el mateix. Què haig de fer? Agafo l'oli? Sí, per l'aubergina, perquè el pebrot no li posem, No, perquè després, clar, a l'haver-hi la pell, no filtre. I el que interessa és això, és que quedi més sucoset i que no quedi tan ressec. Vaig fent així, Vale? Vols dir que no ho havies fet abans, ja? Jo sóc molt de maní, saps? Això d'excel·lent, de matrícula. Bueno! La cueta cap a dins, vale, doncs cara cap enfora, cueta cap endins. Correcte. Apa! Ah, em falta una altra, Ah, falta una altra. Ah, vale. Vale, cap aquí.
Bueno, quina feinada. No, que va, això s'aprèn ràpid, ja ho veus. Ja, total, molt bé, molt bé. Se't dona bé. Això aniria directe al forn a una cocció de 250 graus durant uns 25 minuts i el producte final seria aquell que té la Marta allà amb aquell racó d'allí. O sigui, veig que aquí treballeu la tradició, l'origen del territori, Sempre. Sí, la clotxa és una menja recuperada. Per què recuperada? Perquè abans els antics pagesos només feien una sola menja al camp i s'emportaven un xusco. I nosaltres l'hem adaptat en un coc, que és la tomaqueta feta al caliu, la cebeta també, i després l'arengada. Cuita al seu temps, també, just, que són 2 minuts. Dit i fet, a la fleca on m'han ensenyat a cuinar el famós coc de Tàrrega. Moltes gràcies, Walter. Sou maquíssims, molt majos. Dit I fet. sí! Ai, aquí em trobo ja un espectacle de la Fira Tàrrega. I què esteu fent? Bueno, és un espectacle de circ, d'acrobàcies i equilibris i manipulació de bigues de fusta amb música en directe. Jo sóc el músic. És tot un espai que es desenvolupa, crea una estructura amb les bigues. Perquè tu, Sasha, ets d'aquí Tàrrega? No. Ah, vale. D'on ets? Jo sóc d'Israel, vale. però visc al Marroc. Escolta'm, és el primer any que veniu aquí a Fira Tàrrega, ja ho heu fet? No, ja hem presentat a la fira passada aquest espectacle i ara és com uns assajos perquè anem de bolos a Portugal. Què és per tu Tàrrega? Quin sentit té? Tàrrega és la fira, és un lloc que ens ha ajudat per crear tot això, per fer una mostra d'això, perquè això sigui girant i treballant. Pues moltíssimes gràcies, Doncs ara em trobo a Mas de Colom, un mas que pel que veig és un edifici enorme, sembla un monestir, i està ple d'olivers. I per aquí trobem a un home. On estem ara mateix, a Mas de Colom? Estem a Tàrrega, amb una finca rústica de 70 hectàrees, amb un entorn, ja veieu aquí, uns edificis històrics, que remunten des de l'any 1500. Ha tingut monjos, cistercencs, ha sigut hospital militar i a part també produïm oli i també altres fruits secs. Com es fa l'oli? Mira, aquesta oliveta que heu vist aquí, a l'octubre, es recolecta manualment per fer un oli verd, perquè l'escollim totes a mà, amb ajuts de com uns raspalls pentinadors que van fent així, i va caient l'oliva Llavors cauen al terra. amb unes borrasses i llavors ho posem amb uns palots. Hem d'anar ràpid cap al molí, es xafen les olives, es fa una emulsió amb una batedora, que es va emulsionant aquestes restes vegetals, i llavors amb una centrifugadora separem el que són les restes vegetals, l'aigua bruta de l'oli. Aquest oli el que fem aquí és sempre extra verge. Tinc preparat allà un espai per tu, jo t'agafo la torrada i ara et tiro un raig, vale? Vale, a veure aquest raig. Mira quin Oi, és groc potent, És l'or líquid. Està brutal. Doncs escolta, gràcies per obrir-nos les portes al vostre mas. Vine a fer una visita un dia que t'ho explicarem amb més detall. És un museu fàbrica on, a principis del segle passat, es va començar la fabricació de maquinària agrícola, però la maquinària que va transformar el camp, que es va passar de la dalla a la dalladora. Aquest espai i tota Tàrrega, sou uns creatius, us encanta fer... Què passa? Vaig ja pels carrers i veig banderoles de colors, veig un artista per allà, l'altre assajant. Tàrrega té una diversitat i una màgia. Som efervescents a Tàrrega. Efervescents. Exacte, efervescents i molt inquiets. Aleshores, clar, un espai com Cal Trepat el podem veure de moltes maneres i el podem veure des del passat, des del present o el futur. I per què es diu trepat? És perquè pots trepar? Doncs mira, aquesta idea no ens l'havia donat ningú, però no, és el cognom de Josep Trepat, que és un cognom molt comú a les nostres terres, i Josep Trepat va ser el fundador d'aquesta empresa i va ser també l'ideòleg, l'innovador de fer aquesta màquina que a nivell internacional estava funcionant, portar-la a Tàrrega. I de cop i volta què veig per aquí al terra? Tu m'has demanat que et ve de gust fer creativitat, innovació dintre d'una fàbrica. Doncs bé, jo el que et presento és, et poso a disposició les peces de la fàbrica Trepat, però cap al que seria la teva pròpia creativitat. I sobretot que juguis com si fossis un nen, que de fet, poc o molt, ets un nen. Que el porta dins. Ai, que bé, Roser. M'has pillat, a part de ser creatius, les pilleu totes, A Tàrrega ens agrada jugar. Doncs anem a jugar, va.
Ai, Tàrrega, gràcies per la teva ànima creativa, pel talent que desborda i per la generositat de la teva gent. Aquí he descobert que viure és també actuar, compartir i emocionar. Me'n vaig amb la sensació d'haver assistit a una funció única, d'aquelles que et deixen el cor encès i un somriure als llavis. Fins la propera, Tàrrega! Si t'ha agradat, deixa un like i subscriu-te per no perdre't el següent episodi. Adeu!